El Magatzem, el programa que escoltaria té puta mare. Hola, molt bones, benvinguts al Magatzem, esperem fer-vos passar una bona estona en aquest programa de referència des del Polígon Sud de Terrassa. A partir del dia 1 de gener, anar puntualment fins a Barcelona ens costarà una mica més que un colló i part de l'altre gràcies a les variacions en les tarifes del transport públic de tota l'àrea metropolitana. En aquests canvis hi ha hagut tant augments com disminucions de preus i la creació de la T-Casual i la T-Usual noves, premiant sobretot aquells usuaris que fan un ús habitual del transport públic. Unes modificacions una mica estranyes de valorar si el que es busca és que l'usuari esporàdic intenti fer cada vegada més ús d'aquest transport, però vaja, unes mesures que si l'Ajuntament ha decidit dur a terme imaginem que seran per algunes raons que no m'he molestat en esbrinar. El que sí que no canviarà és la guerra subliminal que hi ha als vagons en hores punta, allò que semblen caixes de mistos en els quals tots ens creiem l'Ebron James buscant el rebot quan finalment aquell cabronàs repentinat s'aixeca per baixar la merda parada de Mirasol i t'avances a la resta amb aires triomfalistes, però tot se'n va a prendre pel cul quan l'avi del bastó i les ulleres treu el cap i et veus obligat a cedir-li el lloc amablement com dient més faltaria senyor. Una atenció de bon matí que no és saludable, en rieu-vos amb vosaltres, del cafè, del croissant i de la clenxa de cocaïna que es pren un guàrdia civil cada dia per esmorzar. Però clar, res et pot sortir malament quan la competència es tracta de Renfe, que acumula inclús més retards que el vestuari de l'Espanyol. Aquí, per cert, desitgem una prompta reincorporació a la segona divisió. Per últim, destacar que a Terrassa seguim sent zona 3. Al final m'hauré d'acabar comprant la té collons la cosa. Tot això, avui dilluns 9 de desembre ens espera un altre programa ben carregadet i amb gent emprenyada. Ens remuntarem en la història del podcast, en el nostre particular racó culte, repassarem les alternatives al porno mainstream i també posarem l'ullet que no l'ull en el més destacat de la setmana. Per acabar, us rematarem, si tenim temps, tot amb el fantàstic torn de paraula dels nostres oients i oientes. A peu de micro m'acompanya, com sempre, el meu inseparable amic de professió, Pau Aguilera. Bones, Pau, com estem? Què tal, Pol? D'antemano, demanar perdó per la veu de carajillero que porto avui. No? Has fumat uns quants bocados avui. Exacte. I res, anem a repassar l'equip que ens acompanya. Tot seguit us presentarem l'equip que rodeja aquesta taula. Avui, especial transport metropolità de Barcelona. Pau, em fas un cop de mà? I tant que sí. A la teva dreta, Roger Salvatella, que és el metro. Destaca per la seva precocitat. A més, quan es disposa a recórrer la xarxa de tant en tant es carrega algun subnormal. Bona nit, Roger. Bona nit, què passa? Mare de Déu. Boníssim. A la teva esquerra, Pere Roca, que és l'SU dels Ferros, direcció plaça Catalunya. El que deuen pensar tots els habitants barcelonins. Ara aquest fill de puta ens porta tota la merda cap aquí. Molt bones, Pere. Com estem? Al meu costat tenim la Júlia Ferrer, que és una pantalla informativa. Perquè a part de colar falques promocionals al CCCB, també ajuda a situar tots aquells que van una mica perduts i que no saben quina és la via que han d'agafar. Bona nit, Julià. Bona nit. I per acabar, el nostre tècnic Martí Galant, que és, com no, una àvia de 78 anys intentant comprar la nova T-Casual per família nombrosa per primer dia. Em sembla que no cal afegir res més. Del revés, sempre molt a més. Què passa, xavaleria? Què passa? Vaja. Serà ja el... Quin canvi de registre, Exacte, serà el meu donapeu, A veure, m'heu de dir, si us diu alguna la paraula Schadenfreude. No us sona? No. De res. Doncs és un fenomen que parla de el plaer del patiment aliè. És a dir, inconscientment, encara que no ens donem compte, nosaltres disfrutem, gaudim, veient-ho passar malament a la gent, encara que no ho fem explícitament. Aquest és el fenomen Schadenfreude i per això es parla d'això. Susan Fiske, de la Universitat de Princeton, va fer un experiment que era posar diferents escenes de gent que ho estava passant malament i sense voler-ho se'ls escapaven algunes mueques a la gent que estava fent aquest experiment. Es parla d'un descans, un alivio, al veure que la gent us passa malament, no per realment el malament que ho estan passant, sinó per la visió que tens de tu mateix de dir no ho estic passant tan malament. I per això s'explica en un altre article que és per això que triomfen tant els programes de Callejeros Viajeros,
Mi hermano mayor... Humor amarillo. Telenotícies. Veure les... Humor amarillo. Humor amarillo. Perquè, clar, també es Total. parla de caigudes, de sustos, veure Zona la gent zapping. patir. Exacte. I, per tant, avui... APM. A més, n'hi ha més. I, per tant, avui us vinc a portar us porto moments de vergonya o situació de... No, més aviat situació de tensió i ens posarem una mica tensos amb gent enfadada avui. Us porto un recull de persones que, com dic, se'ls en va una mica de les mans els moments tensos, amb la mala sort de que tenen un micro o una càmera que els grava i per tant queden gravats per la posteritat. Si voleu ens posem neguitosos en primer moment amb un dels clàssics, que és Luis Vangal amb el Nunca Positivo. Tú eres muy malo, roto el pacto de vestuario. Ja, interpretación siempre negativa, nunca positiva. Bé, això, un clàssic, que la majoria coneix, i això va ser una roda de premsa, i és una escena habitual, més de la que ens podem imaginar, el fet d'un entrenador enfrontant-se amb els periodistes, i un altre exemple que us porto és el de Pito Abelardo, en aquest lloc, amb un vídeo que té un enfrontament amb un periodista de Radio Marca. Pero tú vuelves a incidir en lo mismo, ya he contestado. Quédate con lo bueno, hombre, dime, el segundo tiempo habéis jugado bien, ¿no? Tú siempre vais a lo puto negativo. Tú y tu puto periódico y tu diario, Marca. Un momento, aquí. Eli, no, estoy súper tranquilo. ¿Al freno? Siempre vais a lo negativo, macho. Entonces no sois sportinguistas, te lo digo así de claro, porque siempre buscáis la mierda. Atenció, la Es caiguda así de d'ulls claro, de Belén vaya, Esteban. Leli, que además me estoy quedando más a gusto que la madre que me parió. Porque sois unos impresentables, y te lo digo así de claro, y ya está, porque siempre vais la mierda. Nunca Aquesta... Impresentables, Yo soy m'esperava como algú Vangal, pitjor, siempre- Ja. Hijos de Ha fet una puta. paradinya. Exacte. M'agrada el... Tranquilo, que estoy tranquilo, hòstia. I al final, o sigui, el tornen a tocar, va, frena una mica i diu, no, si me estoy quedando más a gusto que la madre que me parió, vull dir, s'estava ja desfogant del tot. I l'altre que deia la caiguda a l'estil Belén Esteban, que me entiendes, una mica aquest rotllo. Amb els ulls. Amb els ulls, exacte. I ara anem a un altre vídeo d'un altre dels mítics que ha deixat escenes de tensió per platós de televisió, que és el Yoyas, i és que Salvador Sostre, en una tertúlia televisiva, explica que no tots els oficis tenen el mateix valor. Situant al mateix nivell d'importància una feina que l'altra. No trobo que sigui raonable dir que, per exemple, en aquesta televisió és el mateix les persones que Pues te dirigeixen digo els que un informatius... hospital tiene, la misma responsabilidad o más el equipo de limpieza que el equipo de cirujano. Porque si en un hospital o un quirófano no está bien limpio, se puede morir la persona, el paciente que están operando. O sea que no me digas tonterías. És a dir, per netejar un hospital, com diu el senyor Carlos, per netejar un hospital cal doncs, un simple entrenament i d'ensenyar-te com es fan les coses. Per ser cirurgià en un hospital Lo que no hace falta entrenamiento es para ser tan capullo como Atenció. No, es que el que está faltando eres tú y no a mí, porque el que me faltes a mí me lo paso por el forro. Pero que faltes a toda esa gente que se levanta a trabajar y a limpiarte la mierda a ti y a los que piensan como tú, eso sí que me toca los huevos. Si no, lo voy a permitir. ¿Vale? Tu no permets ni permetràs res, ho entens? No, bueno, no me hagas que te caga, que te crezca el pelo. Eso es Vale. No me toques los cojones. A mí no me toques los huesos. Acaba ja amb aquest final èpic de que no hagas que te haga crecer el pelo, vull dir... És calvo. S'indigna Per de la gent veritat, que ens escolta. exacte. I subnormal, Salvador Sostres. I això, bastant tensa. Ha anat increixent, realment, no... El Yoyas. A poc a poc ja... A qui deu votar el Joies? No ho sé, però és Ho camarada ha dit, Joies, crec que defensant-la fa per uns sobre. anys ja va dir, o es va posicionar políticament i tot, i crec que era com un Ciutadans Ciutadans, quan no? era... Jo veig per fer el Ciutadans. Jo el veig que Sí, s'ha té pres el pinta. mateix que els de Ciutadans. Sí, exacte. I altres escenes que ha protagonitzat aquest, no sé si recordeu la amb la marroquina. Sí. ¿Dónde está Sí, tu per DNI? això, per ¿Dónde está això. tu DNI? Sí, sí. Aquesta la primera, i l'altra el microfonasso que li fot a un del públic, que bueno, dona un show d'insults. El posem, tenim que- temps per posar-lo. Posa'l, Sí, buscar. endavant. Posa micrófono, Yoyas, i et sortirà. Que El de- diu algo que vales menos que un calamar de plàstic. És que és molt ingeniós aquest home, realment. És que a mi em fa una mica de por que portis aquesta secció, perquè l'última vegada que vas portar una secció així, després l'em vaig treballar jo, que puto flipes. Per què? Perquè era secció de cagades i tenen un micro davant, i després vaig venir jo i... Bueno, Sí, avança, perquè... Fotaria el play. Molt més? I a l'època... Era perquè aquest des del públic li havia dit alguna cosa a la seva... Època daurada de la televisió. Era aquí.
Estan aguantant la presentadora, no? Anem avançant. Sí. Vamos a tranquilizarnos todos un poco, venga. A ver. Ahora, venga. Un momento, Carlos. A ver, mírame. No està? Un momento. Ah, doncs ja ha passat. Ah, ja l'he donat. Sí, li fot un microfonasso al cap. Va, si voleu seguim amb un... Ah, per tant no ho mirem al final. Vale, no. Ah, no, val, sí. Bueno, és que ho estava buscant, però... M'he quedat amb les ganes. No, ja està. Endavant, perquè no ens podrem estar d'aquí una hora. S'encara amb un del públic i li acaba fotent el micro. I ara anem amb un altre que també crec que us sonarà, és un tall de veu, en aquest cas d'un entrenador de futbol molt enfadat després d'un partit. No, un tall de veu. Epa! Les coses difícils, no? Avui sí. M'he cansat d'aguantar i no dir res. No m'han expulsat mai. I avui m'he fet expulsar. M'he volgut donar el gust de Nadal i poder estar expulsat. Per un senyor que no ha tingut dret a arbitrar aquest partit. Està clar? I ho diu el Jaume Creixell. I dilluns i diumenge no vindré a buscar la medalla, perquè no la vull. Perquè puc anar amb la cara molt alta. I allà em faria vergonya venir a buscar la medalla. I ara perjudiqueu a tots els partits que vulgueu. Me la porta fluixa. 38 anys aguantant. 31 anys defendent els àrbits. I jo, uns nanos que estan en grip, que entrenen ahir a les 8 de la nit, que venen aquí, que corrien que no poden més i que ens tinguin de fotre un partit així, suposo que hi haurà un informador aquí. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Bon Nadal a tothom. Acaba educadament. Sembla guionitzat, realment. L'entrenador de qui és? De quin equip? Era del Mataró. Del Mataró. Després d'un amanyo bueno, un amanyo és el que defensa ell, d'un arbitratge llastimós, que van acabar amb els pulsats, va acabar abans d'hora, un show, i de fet això el va catapultar cap a la fama, es va fer viral aquest tall i ha sortit a APMs, va ser comentarista... Havia estat de tertúlies i coses. Lo de me la tallo i em faig monja ve d'ell? Clar. Ah, vale. De fet va tenir una secció a l'APM, diria, que es deia així, me la tallo i em faig monja, i res, això li va donar un cert salt a la fama. I acabem amb José María Martínez Bordiu, no sé si us sona així per aquest nom. Ni idea. Pocholo. Anem a veure. Epa! Atenció. Vale. Si vols retrasar una mica és el moment, perquè veiem a Carmele Marchante al costat de Pocholo, la Carmele se'n riu d'ell, guantazo, i després l'abraça instantàniament. Molt rar. No, diria que l'esquena. Que me has hecho daño, jolín. Pues no te ríes. A l'última sèrie. No te ríes. El Pocholo, què fa? Sí. El mateix de la gent del branch, no? Que li has fotut un guantazo a la teva. Sí. Però jo em quedo sobretot amb la reacció després, de l'arrepentiment instantani de fotre-li i abraçar-la. És com molt raro tot, realment. Bueno, sí, segueix el show aquest. No preneu cocaïna, gent. No preneu cocaïna. Important això, remarcar-ho. Porros sí, porros estan bé. I això no sé si sabíeu que Pocholo és família de Franco. En sèrio? Ah, sí? Què dius? Pensa que era noble, però no sabia això. Fill, és que no sé bé el nom, però sí. Francisco Franco? No, és de la família, de la part Polo, exacte. No sé si, és que ara me la jugo molt, però diria que era un germà de la dona de Franco, bueno, que està relacionat amb Franco, sí. I res, això, moments tensos, i no sé, i vull acabar preguntant-vos que no sé si hi ha algú que us fa perdre els nervis a vosaltres, que us neguiti de veritat i que podeu arribar a deixar de ser vosaltres. Hòstia! Ja ho comentàvem fora de micros, a mi dins del cotxe jo em transformo molt. Quan estic sol, amb gent no. Però perdo molt els nervis. I a part conduint sóc un fill de puta. Sí, jo li feia el retuit una mica. I li deia, és que jo em poso molt nerviosa al volant, en plan, soc com superagressiva i se m'encomana, però no que després se m'encomana, sinó que en algun moment quan no tinc pressa em foto superagressiva igualment, i avui ens estàvem menjant la moto del davant i el Gael m'ha hagut de parar els peus. I a rebaixar una mica, porfa, que te l'estàs menjant, em sap greu per ell, saps? I hem sortit de l'aparcament que quasi matem un tio de darrere que ens estava... No, això ha sigut un altre conflicte. Ens estava fent pressing. Això, bueno, però era ell, el culpable. Aquí, les coses clares. Què et fa enfadar? La Júlia conduir. La Júlia conduir. Vinga, va. Hi ha nervis. La pròxima vas caminant. Vale. Ja està. Doncs... En bici, com el Parrilla. Això, tu, Pere, tens alguna cosa? Jo
Enfadar, no sé si enfadar, però l'hòstia aquella al dit petit del peu contra l'armari... L'altre dia vaig tenir una. Que tanques els ulls i estàs com... I que et ve algú i et diu, estàs bé? I li dius, no estic bé, gràcies. Subscric el que diu el Pere. No, jo abans, això que dèieu del consum de cocaïna, la línia editorial del programa està clarament en contra, es posiciona en contra del consum d'estupefaents. Individual. Totalment. Ho condemnem. I això què té a veure amb el que parlàvem? No, perquè... Ho volia remarcar el Pol. Abans el Martí feia befa i no ha quedat prou clar, i em sembla que ens hem de posicionar en aquest sentit. Perfecte, doncs... Vale, doncs fins aquí... La ketamina, tio, em fa dormir, ara, últimament. Els tensos. I ara anem al racó culte, parem de dir bajanades. No. Vinga, Pere. Sisplau. Doncs avui, com hem dit abans, parlarem de la història del podcast, així que som-hi. En temps pretèrits. Hòstia, juglar. Bé. Sintonia nova. És la primera vegada que la sento. Impressionant. Molt bé. Bueno, doncs, història del podcast. És una història que corre directament paral·lela a la història d'internet i la tecnologia i aquest nou segle XXI en el que estem. I en principi comença amb dues persones molt importants, que són Dave Wiener i Adam Curry, que van ser una mica els que es van posar a programar i eren gent que era d'aquest món de l'internet primitiu, que era una selva una mica estranya, que eren gent que es movia entorn a les RSS, que són com la prèvia a les xarxes socials, és un model de subscripció que rebies notificacions de diverses webs i tal que t'interessaven, i també es movien molt pel món del blog, coneixeu, no? El blogger típic i demés, i això, els interessava tot aquest tema, l'aspecte cultural, comunicació i demés, i a principis dels 2000 o així, es vam decidir hem de fer alguna cosa més, vull dir, això del text ens està quedant curt, hem de trobar alguna manera de revolucionar aquest medi i portar alguna cosa nova a la taula. Heavy quan et remuntes als 2000 per parlar d'història, Bueno, això era un dels punts d'avui, que es pot fer història de tot i que no té per què ser història de fa anys i panys, sinó que es pot fer història molt recent i de fet a l'Autònoma ara mateix hi ha un departament que és història actual, que cobreix coses que passen quasi recentment, que és quasi periodisme, es podria dir. Això tindrem un debat un dia, si voleu, ja que aquí tenim dos periodistes. Microhistòria del fotolog. Mira, doncs, es podria fer. Metroflog. Bueno, li foto, Sí. Tota aquesta gent, bueno, això, teniu pendent que això és un món sense YouTube, sense Spotify, iVoox, xarxes socials, vull dir, és en plan primitiu. I també és un món on l'internet anava molt lent, no tenim les connexions d'avui, no tenim 4Gs, wifis i demés, i sabien que no podien tirar de vídeo perquè ocupava moltíssim espai i si volien fer alguna cosa que es pogués veure mínimament havien de baixar molt la qualitat i van dir per posar un producte que no valgui la pena doncs farem alguna altra cosa. I amb tot comencen a programar software i demés i el 2003 el Dave Wiener aquest s'uneix amb un tio que es diu Christopher Lydon, que és un periodista, i comencen a fer proves, i emeten algunes entrevistes en format àudio i demés, i veuen que hi ha potencial i que es pot treure alguna cosa d'allà, i diuen, el que també seria molt interessant seria poder posar-ho ja no només a l'ordinador, sinó als dispositius MP3, que això és una relíquia del passat, nosaltres les vam veure aquí, probablement tothom va tenir un MP3. Sí. Com es deia aquell del disc? Amb el Walkman? Discman? Bueno, el Discman ja és amb... El Walkman és per caminar. És previ encara. Sí, és molt antic el Walkman. Bueno, molt antic. Però el Walkman anava amb cassets. Ah, sí? Jo tenia un Walkman que anava amb CDs. Doncs potser era un Discman. Doncs potser era un Discman també. No sé. Però tot això, les entrevistes que dius que enregistraven sense recuperar-ho de l'emissió d'una ràdio, si no es feia expressament per penjar-ho. Aquest home sí, el Christopher Lydon aquests les feia ell perquè ell tenia un blog i demés i va dir doncs faré unes entrevistes i els hi passaré aquest tio i a veure si entre ell i jo podem treure-ho a la xarxa i demés. I quan vam veure que es podia fer i demés, l'Adam Curry, que és el que us he dit abans, va dir, vale, doncs ho passem als dispositius aquests portals, els MP3 i demés, i ell en concret es va centrar en l'iPod, que és el més famós i encara més als Estats Units, que allà Apple té molta més presència que aquí. I amb això ell comença a emetre ja el seu propi programa, el que es pot considerar el primer podcast mainstream de tota la història, que és cap al 2004 o així, que és el Daily Source Code, que és en plan seria com el nostre en plan antecessor, el nostre avi, per dir-ho d'alguna manera. I a partir d'aquí ja al medi la gent diu, hòstia, aquí hi ha alguna cosa a fer, vull dir, es pot treure suc i de més i comença a tenir molta popularitat. I ara, si em pots treure l'article aquell davant, que l'article aquest, que de fet es pot considerar una font primària, ja que fem història tan actual,
I aquí és on apareix per primera vegada el nom de podcast. Apareix per allà al mig, però bueno, vull dir, si algú el vol llegir ja es llegirà. És el del 12 de febrer de 2004. Exacte. Un article del The Guardian, eh? Exacte, això és un article del The Guardian que està comentant doncs, tot aquest fenomen que està passant en ple 2004 i pensa, com li podríem dir? Perquè fins aquell moment havien dit, potser li podem dir audioblogs, potser li podem dir, no sé, hi havia un parell més de noms, i diu podcasting perquè barreja el nom d'iPod, que és el exacte, barreja el nom de l'iPod i el casting, que és l'emetre, fer una emissió i així. Ostres, sí que podcast ve d'iPod. Exacte. I ve d'Apple. Exacte, perquè a més, justament, Apple va ser una de les poques empreses de tecnologia que va decidir invertir en tot aquest fenomen. I van començar també a posar a la seva secció iTunes, que iTunes té una part important de podcast i de més. Yahoo ja també s'involucra, de més. El 2006, Ricky Gervais guanya un rècord Guinness per podcast més descarregat amb 5 milions de descargues, que ara no és tant, però que en la seva època era en plan bastant totxo. Cosa que mai viurem. Sí, ja es veurà. I, bueno, doncs això, aquí el Bush ja comença a emetre els informes presidencials, els emet en format podcast també, a part dels més tradicionals, i bueno, vull dir, es va fent molt popular, vull dir, es fa tan popular que si és losers de Terrassa com nosaltres decidim fer el nostre podcast. I en general això era una mica veure els efectes d'internet i la revolució d'internet i que ofereix aquests mitjans de comunicació que són molt independents, no és el tema aquest tradicional, és algú que fa algú amb iniciativa pròpia, que fa una mica també una mica amateur per dir-ho d'alguna manera. I és molt interessant l'aspecte aquest de la revolució del medi. I jo us volia preguntar, ja que us faig una pregunta últimament sempre al final de la secció, és per vosaltres quin diríeu que és el medi que ha sigut més revolucionari o que ha creat més impacte, en plan el diari, la tele, la ràdio, potser, coses relacionades amb internet. Què opinen? Abans internet? Posem abans d'internet, va. Sí, perquè si no és internet. Crec que la televisió. La televisió? Jo crec que el diari, com a cosa més El diari és molt pioner. Però a nivells d'influència a la població, televisió. La televisió en color. Sí, la televisió en color, sobretot. No, jo crec que... Quan es comença a retransmetre les guerres en color i es veu sang i comença... Jo crec que aquí, a partir d'aquí, és quan... Jo us diria la ràdio, perquè crec que és el primer mitjà que... Bueno, a veure, incorpora una mica... O sigui, la ràdio va néixer amb bastants tipus de ràdio, és a dir, hi havia com lo de la Guerra de los Mundos, jo què sé, penya que explicava històries, penya que estava comentant coses, saps el que vull dir? Hi ha més diversitat. Hi ha molta més diversitat i va crear, jo per mi també, la figura del periodista famós, no? És a dir, un redactor famós, una estrella... Els diaris. Però un redactor molt famós... Mark Twain, tot... Però aquí estem parlant a nivell de... Però que neixin figures és un canvi cultural, igual que aquesta eren nascut els influencers, tan canviat. Tant en ràdio com en internet, tu et basaves en el que t'explicaven sense veure-ho realment. Amb la televisió és que ho estàs veient... Tot el que és el caiguda del mur de Berlín, tot això... Aquí no esteu comptant que també hi ha la fotografia, vull dir, hi ha un moment que es fa fotografia que també ho pots veure. Però ja hi havia els quadres. I els quadres ja era la prèvia de la fotografia. Ja, també. No, perquè el fotoperiodisme no té res a veure. Òbviament, però dic, a nivell de canvi heavy, de que canvi una cultura, jo diria la tele, blanc i negre. Sí? I en plan, la imatge en moviment, l'encadenació de fotografia, la invenció del cine... Però si diuen que a la primera vegada que es va veure una pel·lícula, que sortia un tren, tothom va tirar del cine pensant que... Com aquest rotllo de realitat, ficció, imaginari, creació d'històries... En el seu moment. Ja, però... És que no sé el puto nom que tenen, però hi ha una ràdio que és així. Però amb el cinema tens... O sigui, neix la noció de muntatge, d'encadenament, de creació... Sí, però en el moment que entren tants de veu, que fan més immersiva la història a la ràdio... O sigui, saps? Què té de diferent quan apareix al cine a que quan a la ràdio es comença a fer això? Saps? Perquè la ràdio normalment no era per crear una ficció, i al cinema sí, crees un món a part. Vale. Podríem estar molta estona parlant. Val. I això és tot? Fins aquí tot. El que t'anava a dir, la relació entre per això el nom de podcast i Apple ara mateix suposo que només en queda el nom. Sí, clar, vull dir, Apple segueix oferint el seu espai a iTunes i de més, però vull dir, però dius que en el seu moment sí que Apple va tenir la seva inversió. Sí, l'Steve Jobs va apostar molt per al format aquest i el tio va veure, amb la seva caràcter visionari, va veure una mica que hi havia
alguna a fer allà, saps? I per això va tirar bastant per apostar en un medi que era molt nou i és això, va I decidir. això del podcast arriba abans o un cop ja ha creat YouTube? Perquè YouTube quan... No, abans. YouTube és 2006. És 2006. No, és 2006. Estic bastant segur que és 2006, si no m'equivoco. I és això, vull dir, és que sense un YouTube és molt, saps, on vas? Uau, YouTube! Sí. No hem parlat de YouTube. Això es podria com fer a mitjà. I tant. Bueno, clar, per això hem dit abans d'internet, perquè internet és en plan... Vale. Ja ho revisarem algun dia d'aquests. Sí. Està bé aplicar la tecnologia i el més recent amb la història. Ah, ja, és interessant, és bastant xulo. Vale, molt bé, Pere, perfecte, doncs moltes gràcies. Un petit break. Va, break. El Magatzem, el programa que es fa en un magatzem. Vale, doncs ja tornem a ser aquí. Anem amb tu, Roger, navegar per la xarxa, a veure què ens explica. Què passa? Més viral que un herpes genital. Doncs avui... Vale. Avui parlaré de diferents coses i començarem per la primera. Buah. D'acord. Els raperos, que s'estan morint. Hòstia. Se'ns estan morint. No, ara en sèrio. Aquesta setmana, aquest diumenge passat, ha mort Juice WRLD. Ha mort només amb 21 anys, aquest cantant rapero estatunidenc. A l'aeroport de Chicago parlàvem abans, que encara les causes no estan molt clares. L'última foto que va penjar, ho vam parlar amb tu, l'havia penjat dient que es passaria una setmana celebrant el seu aniversari. Sí. I sembla que ho han anat mantenint fins que... Hòstia. Sí, diuen que va ser, vull dir, l'últim que sap és que va tenir convulsions, no?, a l'aeroport. Va tenir... A l'hospital. No, a l'aeroport li agafa. Ah, sí? A l'aeroport de Chicago. El tema és que quan jo em vaig assabentar de la notícia de que havia mort, vaig anar a mirar el seu compte d'Instagram i feia just 5 dies havia penjat una foto celebrant el seu aniversari dient que portava tota la setmana a full i no sé què. I vaja, jo entenc que... Bueno. A passar factura. Sí. Mira. Traiem conclusions. Aquests són riures tímids No, però sí... que corroboren la teoria del Pau. Hola, ja veus. Quina és la teoria del Pau? Collons, Disfrutem quan els altres ho passen malament. Oh, és que aquest ja aquest ja no ho passa malament, Anava a recuperar el nom alemany, però no me la jugo. Va, intenta-ho. Però el nom alemany funciona amb l'espanyol. Ja ens ho he pensat quan ho has dit. En veure l'espanyol tan enfonsat, el nostre... Tu què? Últim, Acollonant. Aquest any sí. Que guanyi el Madrid el triplet i l'Espanyol baixi. Jo estic content, m'és igual. Confirmo. Que guanyin el que vulgui el Madrid. Sortim als carrers, Endavant. Vinga, doncs això, nois. Ha mort un gran cantant. Hagués posat alguna cançó, però realment tampoc ara teníem temps de res. Però és un gran cantant, tenia el Lucid Dreams, un temazo. I bé, doncs una pena que vull enllaçar amb que no és... Ja portem una ratxa de cantants amb aquesta edat, de 20-21 anys, morint, com era Xtentacion, i Lil Peep, que hem parlat abans, i Mac Miller, una mica més gran, però també... Com quan? Mac Miller? Però parlo de raperos... Perdó. Mac Miller amb 26, m'han dit abans. Que va ser fa un parell o 3 anys, Mac Miller. L'any passat, no? Per culpa per culpa l'Adriana Grande. És veritat. Mi faig broma, però... No, ja. Porra, Com... Total, que... És que m'estan pitant les orelles. Tu creus que has de tossir? Tu creus que has de tossir al micro, tio? Ja, perdona. Molt poc radiofònic. Però ho tornaré a fer quan em vingui tos. Endavant. Estem inventant un nou format. Mira. Tossir, tirar-se pets al micro, fer gàrgares, masturbar-se. Jo a vegades em masturbo quan no mireu. Una ASMR, com es diu? ASR. ASMR. Vinga, endavant. Bé, notícia per gamers. Bioshock, nois. Què ha passat? Es posen els dos gamers a... De cop els gamers han sortit aquí com... Què? Doncs resulta que avui han anunciat que hi haurà avui dilluns, però que això és quan se m'ha... S'emporta el micròfon. Se m'ha portat com si es folla un negre, el micro tot gros. Aneu agafant el cursor i aneu passant a la següent secció, sisplau, que és on estic jo. Què ha passat amb Bioshock? Pues que s'ha anunciat un nou joc de un nou joc de Bioshock. Però és del creador de... Aquest és el punt que el Ken Levine no estarà en aquest nou joc,
però la SK, 2K... Crec que és 2K o... ha anunciat la nova productora amb la que treballaran per fer Bioshock. Hòstia. La quarta entrega no hi ha data i recordem que l'últim va ser el 2013. Pels que no ho sapigueu, que esteu una mica així ara perduts, Bioshock és un dels jocs, una de les sagues, fins ara era una trilogia, ara serà una saga, més famoses de PlayStation 2 ja i des de 3. No, 2 no, 3. De què va? És ciència-ficció, és en plan... Treballa molt temes d'utopies i de més, i el primer és com una utopia en un món submarí que parla de capitalisme i el liberalisme extrem i de més. És un joc però és bastant xulo. És un joc que em va fotre una xapa extrema perquè el jugués, el 3, bé, i el vaig jugar i és de les millors coses que he fet mai. Està molt bé. Val molt la pena, és una aventura molt guai. I això, doncs mira, una nova aventura de... Guai. Elizabeth. I ja està. És que avui vaig rapidíssim, em queda un tema més. Però té mèrit que te l'hagin pintat tan bé i tot i així... Vaig estar... No, però és que m'havien arribat a explicar la història. Perquè normalment quan posen tantes expectatives és... M'havien arribat a explicar la història, m'havien arribat a explicar el final, que ja no el recordava. Et van explicar el final? De l'1 i del 3. Abans de jugar al 3, però no el recordava, és igual. I després jugar al 3, l'he jugat un par de cops, l'he jugat amb gent mirant com jugava, flipant. Com? O sigui, gent que no li agrada... nòvies que vaig tenir. Vale. Joder! Tranqui, Roger, tio. Bioshock. I els agradava el joc i no els agradava jo. No. Hòstia, però gent que mirava el joc amb mi i els hi flipava com jugava. I ja està. Tu semblarà pregunta recurs, però quants jocs de Bioshock has dit? A 3. Ja. 3. Ara trauran el tercer. El quart. El problema és que, a veure, tu has jugat al 2? He vist el 2. Has vist? Són aventures, o sigui, de veritat que no, val la pena, no és un joc qualsevol. Però la gràcia d'aquests jocs és el Ken Levine, que és el director i guionista. El creador, que està una mica... De l'1, de la primera part, i del tercer. El segon no el va escriure ell. El 2 no va... El que és com el guionista, per alguna manera, no va participar en el 2 i és el més fluix. I es nota bastant. Quina és la diferència entre veure'l i jugar? És que és una pel·li. Sí, és que és quasi una pel·li. I les històries és molt xula, hi ha un... És que val molt la pena, o sigui, és un joc que a poc que tingueu una Play 3, Play 4... Sí, o un ordinador, de fet. I us el aneu a comprar de segona mà, que per 5 euros està potser tota la saga ja, o 10. I tant. Val molt la pena. I online, no? Planteja coses molt guais. Ah, no? No és online? És només història. És campanya super llarga. Tan barat? És 5 euros? Ara jo crec que... Tota la saga no, però per 10 euros la trobes segur, perquè tenim un amic que el va comprar per 10. I és un joc de culte que val molt la pena. I la jugabilitat és xula, més, vull dir que... Bioshock 1, 2, 3 i el 3 és l'únic que he jugat jo, però bueno. Vale. Molt bé. I ja està, nois. Vaig a... A què vas? A l'últim. Ah, vale. Els Globus d'Or. Acabes per l'últim, no? Globus d'Or. I que és on crec que ens podrem estar una mica més estona, que vaig sobradíssim de temps. Vas molt bé, Roger. Endavant. Aquest dilluns 9 van sortir les nominacions als Globus d'Or. Recordem que els Globus d'Or es donen el 5 de gener i són allò que es diu, no?, l'antesala de los Oscars. La prèvia. És perquè acostumen a coincidir bastant les nominacions i també els premis. No sé quan es donen les nominacions als Oscars, però sé que s'entrenen al febrer, 26 o així de febrer, no? Sí, els Oscars són febrer. El que passa és que no sé quan són les nominacions. Sé que és com un mes i alguna després dels Globus d'Or, que tenim pel·lícules favorites com una sorpresa, Joker, no sé si l'heu vist, aquesta sí? No encara. No encara no. Tu sí, i sempre dius que no t'agrada... No sóc gaire cinèfil, no? Però això sí. Sí, em va agradar. Tu també, guai, també no? l'he vist. L'irlandès, The Irishman, que podria ser... Aquesta no, la tinc pendent. Pau Aguilera, The Irishman. Scotland Guy. Espera, però Escòcia... O sigui, a veure, Irlàndia... Irlàndia, eh? Sí, Irishman és d'Irlanda, no Scotland. Per això, però ja dic que li diuen que és escocès. Pau, fot-li un Seguim endavant, sisplau. Tot l'irlandès de Martin Scorsese, que l'estan deixant també i també a Netflix, un pel·lículon. I una pel·li que he descobert molt recentment i que es veu que val molt la pena, i estic escoltant molt a parlar, Marriage Story. Scarlett Johansson. Que l'han nominat també, com 5 o 6 nominacions, i és una pel·lícula de romàntico trista, tragicomèdia... No, tragicomèdia no. De ruptures, vamos. No volia fer aquest spoiler, però... Surt el Kylo Ren. Explica't així, el té a migdia ho han explicat així. Home, la pel·li va literalment d'un divorci, no? Sí, però es diu Marriage Story. Sí, és la sinopsis, és del que va, tio. Doncs això, també destacar que Dolor y Gloria, de Pedro Almodóvar, ha rebut 2 nominacions. Una és molt heavy. Una de les nominacions. Digue-les.
No, digues tu, va. No, que no tinc, només tinc una, crec. Sí, és millor pel·lícula estrangera. Bueno. I Antonio Banderas. No, clar, exacte. Que competeix amb actors principals. És molt bèstia. O sigui, brutal per Antonio Banderas, millor actor. Actor secundari. No, actor principal, crec... Hòstia, ara no ho sé. Bueno, és igual, que competeix amb... Érase una vida en Hollywood amb gent com Leonardo DiCaprio o Brad Pitt, si és secundari. Pel·lículons aquest any que... Bueno, a mi... Estic bastant fora, aquest any, Ja, jo també. Jo és el que anava a dir, d'aquestes he vist, bueno, les típiques i això, però me'n falten moltes. Mujercitas, o Mujercillas, ara... Mujercitas? Hòstia, estic cagant molt perquè és un llibre molt famós, a més. És Mujercitas. Però no l'han estrenat encara. Però s'està nominadíssima aquí, no, perquè molts cops aquí no s'estrena, però les nominen perquè allà als Estats Units porta 1.000 estrenades. Meryl Streep, Emma Watson... Meryl Streep. Ai, és que els dic així jo els noms anglesos, vale? Els dic així. Què t'anava a dir? L'irlandès pot ser que estigui a Netflix o m'ho invento? No, l'irlandès han fet una estratègia... És de Netflix. És una pel·li produïda per Netflix. Està produïda també? Sí. És probablement la primera pel·li no produïda per una major típica, nominada a un Globus d'Or, segurament. És el que anava a dir. L'any passat ja van apostar pels Globus d'Or i a Netflix i en canvi... Roma, què va guanyar els Oscars? Roma l'any passat va guanyar... Hòstia, clar, Roma. L'Oscar, no? Uau. No, crec que els Oscars es van resistir una mica a Roma. Va ser millor pel·lícula... Va guanyar alguna coseta, però no... Millor pel·lícula de parla espanyola, em sembla, banda sonora... No, pel tema de Netflix, que estan barallats amb Netflix. Recordem que Netflix, quan fa les seves pel·lícules i tal, s'intenta apartar... No s'intenta ells. Les acadèmies s'aparten una mica de Netflix, perquè no sembli com que això, i després, per optar a nominacions i això, necessites estrenar-la com a un mínim de no sé quantes sales de cine i això. Llavors, Irishman han fet una mica el mateix. Em sembla que a Barcelona el Fenomen o algun cine superexclusiu, però com una setmana o dos i ja està. I no l'ha vist ningú, l'irlandès, d'aquí? No, diuen que està molt... Sí? Jo la tinc pendent. Però és molt llarga. Sí, dura 3 hores. 3 hores, vaig veure. Que hi ha gent que el que ha fet és... Han posat com una guia a internet per dividir-la en episodis, com si fos una sèrie de Netflix. Que és una mica complicat. Rizar el rizo, no? Sí, una miqueta. Doncs no sé si teniu alguna pel·lícula preferida per aquests Globus d'Or. Els Vengadores, tio, està nominat al Globus d'Or. No, hi ha hagut molta polèmica perquè a nivell sèries no m'ho he mirat molt, que és el que m'hauria de mirar perquè són Globus d'Or, ara ho he estat pensant, però bueno. Método Kominsky, Barry, que l'havíem parlat, molt bona. I hem deixat una mica... La del Jim Carrey, la de... Però aquesta és com... Es va quedar l'any passat, de les nominacions de l'any passat, crec. Sí? Aquest any no ha tret temporada. I han deixat molt de banda Juego de Tronos, es veu. L'han apartat molt de totes les... És que va ser una mica... I clar, hi ha gent que valora, doncs, fins a quin punt l'èxit de Juego de Tronos ha fracassat per l'última temporada. Comentar que els Globus d'Or els presentarà Ricky Gervais. Aquest és el punt que volia dir amb lo del Roca quan ha dit lo del podcast, que m'ha encantat, que és Ricky Gervais tornant a presentar els Globus d'Or, que qui pugui i tingui unes mica d'estona pot buscar Ricky Gervais Globus d'Or, que es passa, però Diu que és l'últim, però... Bueno, que ell ja diu que... Què vols dir amb això de que es passa? Que és un de les persones que millor pot presentar un premi i pitjor el pot presentar per la gent que està allà, perquè es posa, però vamos... O sigui, molt bo i val molt la pena els xistes que fa. I ja està, nois. No sé si vosaltres teniu alguna pel·lícula en cartellera que us agradi o que... No, però jo me la jugo a que... El Joker? El màxim galardó serà per Joker. La millor pel·lícula i interpretació és possible que... Interpretació se l'emporta. No, millor pel·lícula no? No, pel·lícula no. Interpretació sí. I acabo dient que Puñales por l'espalda, que ha rebut 3 nominacions o així, de Daniel Craig. Moltes gràcies. Un altre spoiler. No, està al Catalunya i encara la podeu anar a veure, crec, aquesta setmana. I Daniel Craig... Bueno, Ana de Armas, que ha rebut nominació i està molt contenta. Que també surt a la nova James Bond, Ana de Armas. Exacte, és la xica Bond. Amb Daniel Craig, com a James Bond. Estic molt content d'aquesta decisió. Sí. I com es diu l'actor que avui ha fet 103 anys? El Daniel Craig? Això? No. No. Kirk Douglas. Kirk Douglas, això. Ha fet 103 anys. 103 anys. Senderos de Glòria. 103. La palmarà abans l'altra, que no és... Ja, tio, això el fill, no? Molt bèstia. El Douglas, el delanter del Barça. Era lateral. No era ni davanter. No, el que palmarà abans és el d'Artur Melo, ja ho Del susto. Doncs això és noi, tot. Això és noi tots.
Vaja, ens haurem d'apuntar aquí una llista llarga de pel·lícules per veure abans del febrer. El febrer, no? Jo la tinc feta i... Sí, el febrer és els Oscars, que és el més xulo. Mujercitas allà, o perdoneu, Mujercitas? acabo ja. Quan arribem al febrer podem fer una porra, que això sempre és xulo, fer una porra dels Oscars i a veure i si podem portar. Ara està bé perquè almenys tens una llista de les pel·lis que t'has de mirar. Exacte, que això. no mola, però... No, però es fa. Es fa molt. Doncs, nois, vinga. Vale. Va, Perfecte. molt bé. Gràcies, Roger. Anem amb la Júlia. No m'està volant, això és Las la niñas última. cuando se tocan hacen scratch. Quin cunyàs, Júlia. Menos me importa, es tu banana. Acércate que te enseño katana. Si me llamas Ja pots parlar, Roger. Què vols dir? Que l'actitud de jo que tindré ara és la que et poses tu quan jo em poso que és. Sí, t'he de dir que no et pots fotre a casa, No. Va ben així, la vaig veient per fons, va fent. Sí, Ho estic treballant, Algun cop s'ha sentit el micro? No. Jo vaig arribar a escoltar Tostón. Joder, macho. Ara jo aniré fent. Vale, doncs ara us mengeu Vaya el meu. cansas. Primer de tot volia dir que ningú m'ha preguntat, però tio, estic molt bé. En plan, sobretot ho dic pels meus followers. No he anat al concert de la Rosalia i ho estic portant molt bé. Vas estar una setmana dient... Ho estic portant molt bé, vaig m'aixecar bastant per xarxes, en plan, tu qui té una entrada, tu no puc anar, tu que pesa la penya, que ha comprat les entrades en 2 segons, les màfies, tal. No hi he anat i pensava que seria pitjor, que ho portaria més malament i molt Mira. bé, tio, molt bé. I volia informar-vos per si, no sé, els followers els hi preocupava i... Jo l'he vist. El què? A la Rosalia en directe. Sí o no? Sí. Vale. Mirant És Instastories mentida. no hi ha hagut enveja. No, perquè tampoc hi ha hagut tanta gent que s'hagi pogut permetre el luxe d'anar-hi. Llavors és com que tampoc he tingut allà com Ara es veu tota la review. acollonant. No, es veu Ja ho sé. Posant sal a la ferida, El Palau Sant Jordi, els dos? Com? Van ser al Palau, els dos? Sí. Diuen que va ensenyar el 30.000 Papo persones. ahir. Que es va What? aixecar. Sí, es va aixecar Exclusiva? la A ver, faldilla. a ver qué huele esto. Apropiación cultural. I va ensenyar el coll. Què has dit, el Papo? Bueno. Va ensenyar el Papo. Deixem el tema, Va, sí. sisplau. Estàs bé, Júlia. Joder, és que em piten les orelles cada 2 per 3. Sobretot avui, tio. Va, tranqui, no passa res. Vale. Bueno, recordeu que l'última vegada us vaig parlar de porno mainstream i just el dijous vaig coincidir amb una persona en un sopar que es dedica a crear les campanyes de màrqueting d'empreses de porno i bueno, vaig creure que era una oportunitat perfecta per fer-li uns àudios i perquè m'expliqués de què treballava i per què li molava. El coneixies ja. Sí, el coneixia, però és una persona anònima, ¿vale? No, o sigui, si sabeu qui és, no ho digueu. Llavors, pues, crec que és guai que el sentim perquè així veurem pues, una mica aquesta visió de la indústria des de dins, però no jutjaré res. Em dedico al porno adult, sobretot temes de dating. Dating a països tier 3, tipus Sud-àfrica, Tunísia, Tailàndia. Llavors, el que faig en veritat és promocionar pàgines webs i jo, abans de promocionar aquesta pàgina web, monetitzo. Vale, és que la cosa és que no ho he explicat, però jo aquest tio És borderline. em vaig trobar amb ell... No, Anava torrat. no, em vaig trobar amb ell en un sopar, llavors quan li vaig fer aquests àudios anava molt taja, llavors això vale. ho hem de tenir en compte, val? Vale. En el segon àudio ens explica per què li mola la feina que fa. Vale. Em mola perquè jo puc saber el que a la penya li mola, saps? En plan, jo puc saber el que a Sud-àfrica es porta, A nivell de sexe. a nivell de sexe. Per exemple, jo sé que, per exemple, a Tunísia els hi molen les paves negres amb el cul gran, saps? I nosaltres tenim les dades d'això. Vale. Que no posa super serio. Nosaltres tenim les dades d'això. Bueno, és que treballa d'això, analitzant dades i plantejant campanyes de màrqueting. I a l'últim àudio es demostra com el meu treball de camp i la meva faceta de periodista Molt bé, de la Sexta, rotllo equipo de investigación. És bastant així l'últim. A veure. ¿Dónde trabajas? ¿Cómo se llama tu empresa? ¿Dónde está la sede? No. Esta empresa no se puede decir tan fácilmente. Me tienes que... O sea... No, Julia, me estás engañando. ¿Por qué parlas en castellano? Va. Julia, a ver. No puedo decir mi empresa porque hay un contrato de confidencialidad. Vale, ¿dónde está la sede? No te puedo decir esto. Es confidencial, Julia. Confidencial. Li ha costat, Vas aprofitar per treure-li tot en aquell moment, Tu també no vas... la casito?
Jo una mica, sí. Sí? Bueno, quina expressió de merda. Bueno, en fi, és igual. Ara sí, ara que ja hem recollit una mica el fil de la secció anterior, anem al tema. Us vaig prometre que us parlaria d'alternatives al porno mainstream, per tant avui us parlaré de porno feminista, per això la meva secció es diu Lubricant l'activisme. Vale, primer de tot, comencem amb la definició de pornografia feminista. La pornografia feminista és un producte audiovisual que serveix per l'excitació, òbviament, on es presenta de manera igualitària a homes i dones i, per tant, on les ties ja no són aquell complement de desig sexual dels tios, sinó que actuen des del seu propi desig sexual i, per tant, es representa el plaer femení. Llavors, característiques que em semblen rellevants del porno feminista i em sembla bastant curiós que hi ha com una estètica com molt ben cuidada, és a dir, que a nivell d'imatge hi ha com una pulcritud en la il·luminació, en els plànols, la fotografia, la direcció, i això em sembla com curiós. I una altra cosa que em sembla que destaca respecte al porno mainstream és que, sembla com lògic i coherent, però es compleixen totes les clàusules de legalitat dels contractes laborals dels treballadors, ¿vale? Per tant, i no només això, sinó que es busca protegir els actors i les actrius porno i que estigui complementat sobretot el que volen fer, el que no volen fer, el que volen mostrar, el que no volen mostrar, amb qui i tal. Llavors, què passa? Que a més, també se'ls paga bé, se'ls paga correcte dintre de la legalitat. I aquí està una mica el punt que fa que primer ho diferenci del porno mainstream, però que a la vegada ho allunyi de la majoria de la població. I és que el porno feminista fa pagar una quota als seus usuaris, als seus consumidors. És a dir, per veure porno feminista tu has de pagar. Llavors actua com una mena de Netflix, rotllo de portal de pel·lis que tu et subscrius i pots veure fins a X pel·lis, això depèn de cada portal. Llavors, anem a temes pràctics. Llista de pàgines de porno feminista. Apunteu. Apunteu. Paper i boli, nois. Parrilla, paper i boli, va, que t'interessa. Per posar-nos en situació, una escena de porno femení, quina... Feminista. Feminista que no femení. Feminista? Sí. Com seria? Pues de tot, pot ser des d'una història romàntica fins a la història més perversa, fins a trios, totes les fantasies que tu puguis arribar a tenir, però de manera que es mostrin a homes i dones de forma igualitària. Sí? Vale. I surten, hi ha nebonis, també. Com? Hi ha nebonis. Podem repassar noms de seccions, també? Què? De les pàgines. Home, en sèrio? No, està bé. O sigui, dins del... No sé si ens estem avançant, Si hi ha categories dins del porno femení. Feminista, collons. Perdó, feminista? Si hi ha categories. No. O sigui, destaquen perquè hi ha una diversitat racial, una diversitat de cossos i una diversitat d'afectació, diguem. Però estan classificats? No hi ha res classificat. En plan, veus com... O sigui, el que et permet veure el porno feminista, encara que s'hagi de pagar, són els tràilers. Són els trailers una mica de descripció. El que passa és que no cataloguen, rotllo... El nostre també, O sigui, ja ho sé, el vostre... Les miniatures... El vostre... No, el porno mainstream, vull dir. Sí, però d'això ja ho havíem analitzat. També tenim les miniatures per veure si val la pena. Tu ets aliat, tio? Tu et fas dir aliat? No, jo no faig aliat. Jo porto la samarreta d'aliado, però no ho soc. Aliado d'Inditext. Vale, doncs apunta, Roger, perquè t'interessa. Bright Desire. Bueno, segur que no es diu així, però jo ho llegeixo així, tal qual. Bright. Brig Desire. Digueu tot així. Apunta-m'ho, ja ho vale? Sense... Desig lluminós. Vale, tal qual, no? Sense accent vale, és una web anglès. És que mira el galant com apunta. No, he apuntat Desiré amb accent. Bright Desiré, deu ser una actriu porno segur, tio. Vale, tio. Vale. Hòstia puta. Vale, Julai. I l'altre dient, guaquemono. Va, vinga, va, nois, va, Júlia, sisplau. És una web de porno feminista on pots veure els trailers, però no és gratuït. Llavors, tot el contingut ha estat dirigit, escrit i filmat per la mateixa persona, una tal Nauzi, que suposo que és la directora. Llavors, punt número 2. Una pàgina que es diu Make Love Not Porn, tot junt. Make Love Not Porn. És una web que ofereix escenes de sexe diferent i que té opció de la subscripció i també del visionat gratuït, però fins un cert límit. Llavors hi ha una altra que es diu Pink and White, que és una pàgina que explora la sexualitat queer. Sexualitat queer. Aquesta no l'apuntis. Què significa això? Ja.
un dia explorem el concepte queer, però és... Hòstia, està perdent els nervis, eh? No, però és rotllo que traspassa els límits de què és ser dona, què és ser home i explora altres maneres de presentar el gènere. Porno més cultural. Bueno, mira, ho he dit així, però no ho tenia... No, potser sí, m'equivoco, sí, està bé. no ho tenia preparat. Llavors, doncs això està fundat per la cineasta Shine Louise i no he arribat a descobrir si és gratuït o no perquè no he trobat el portal. Per tant, això, una tasca que us encomano a vosaltres com a investigador i periodistes. Pot ser que no existeixi, posa. Per últim, sí que... Si no has trobat el portal, o tenen molt mal posicionament web. Ja, però és que potser no és un portal i potser són com pel·li... Bueno, jo què sé. Sisplau, vinga, Llavors, per últim, deixem arrencar la Júlia d'una vegada. Per últim us porto qualitat de la bona. Last Cinema. És un portal que ofereix pel·lícules porno feminista que reprodueixen diferents fantasies sexuals o derivats d'aquestes. Llavors destaca perquè té una estètica molt bona, perquè el punt de vista aquest femení i per la innovació a l'hora de despertar l'erotisme. Llavors, si tu entres en aquest portal, pots veure, o sigui, et dona dret a veure una pel·li de porno feminista gratuïta. Llavors, si entreu allà, poseu el vostre mail, tal no sé què, podeu veure una pel·li. I llavors, bueno, funciona en plan com Netflix, rotllo portal de subscripció, pel·lícules de pagament tal, però també ofereix com packs del rotllo, pots veure 3 pel·lis i pagues tal i no fa falta que et subscriguis. I llavors també tenen una botiga eròtica. Això, veus, tenen com varietats, us pot interessar si no és una cosa és l'altra. Això quina pàgina? Last Cinema. I us vull parlar més de Last Cinema, vull aprofundir més en aquest portal perquè és el cine eròtic més creatiu i amb major qualitat que es produeix actualment. Qui l'ha fundat? Una tal Erika Last, una sueca de 42 anys que va estudiar ciències polítiques, feminisme i sexualitat. O sigui, Last amb U. Lust, sí. Vale. Lujuria. Sí. Ganes amb alemany. Ah, sí? No, és lujuria. Amb alemany. Però és el cognom de la tia, no és que l'hagi... Ah, vale. Ella es diu Erika Last, per això la d'esto es diu Last Cinema. Lust és ganes amb alemany. Sí, deu ser artístic. No ho tinc tan clar, No ho tinc tan clar. Bueno, el cas és que aquesta tia... Contrasta, tia, contrasta. Joder, ho sento, tio, no tinc tant temps. El cas és que aquesta tia reconeix que va veure porno i que li feia fàstic, que ho trobava cutre, que tot el que envoltava aquelles seqüències ho trobava completament ridícul i per això l'any 2000 es muda a Barcelona i comença a treballar en diferents productores, rotllo servint cafès i tal, com una mica jo treballant a TV3, vale? I llavors comença a fer classes de direcció al 2004 i té l'oportunitat de rodar un curt i decideix que amb aquest curt el que vol rodar és una pel·li porno que es diu The Good Girl. Llavors la penya flipa com en plan una tia que ha estudiat ciències polítiques pot estar rodant un curs sobre porno i també flipen que estigui rodant porno i que li posi tants detalls en el càsting, la decoració, el vestuari, la música, el guió, la fotografia, val? Llavors la tia el que decideix és penjar aquesta pel·li gratuïtament a internet i comença a veure que té un munt de descargues, en plan com milions de descargues en super pocs dies. I llavors comença a veure que hi ha penya que li mola també aquesta nova idea del sexe. Llavors envia el curt al Festival de Cine Eròtic de Barcelona i guanya el primer premi. I a partir d'aquí funda Erika Last Films i, com hem dit, fa tota classe de contingut, rotllo des de històries romàntiques a històries més perverses, bla, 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 bla. Aquesta primera pel·lícula segueix en obert? No ho sé, no ho he comprovat. Podem comprovar si vols. Com es diu? Erika Lust. The Good Girl. No. Però és aquesta. Mentre la Júlia segueix explicant, Martí, si vols... Sí, ja acabo, perquè la cosa és que em mola bastant un dels seus projectes que va iniciar el 2013, que es diu X Confessions, i és que ella va crear una pàgina web on recol·lectava històries anònimes de fantasies sexuals i històries reals provinents de tot el món, i a partir d'aquí ella escollia les 2 millors històries d'aquell mes i creava curtmetratges explícits a partir de tot el que li havien suggerit les altres persones. Llavors a mi, com que em mola molt aquest projecte, jo el que volia plantejar avui aquí és fer-li com un homenatge a la Erika Last i parlar una mica també de fantasies sexuals i recollir-les de les altres persones. Per això hem fet com un calaix obert a... Hòstia, la pel·li, loco. És aquesta que estem veient? Sí. És l'Erika aquesta? El tràiler. Bueno, la Erika és la directora. Ah, no saps si és... Clar, però no hi ha so, aquí, en aquesta pel·li. Sí. No sé, si fixeu, hi ha com molta... O sigui, que la imatge està molt més cuidada. És que ara ens fotem catxondos, tio. Tu, Roger, tranquil. No, anava a dir, el vídeo de YouTube, això està a terra. Està capat, oi? No, això no s'ensenya al YouTube. L'actor és el Pollo. O sigui, seria bo veure com ho estem veient i que es vegi a cara curta. El Pollo Last. Clar, el vídeo no el posis. Martí, això... Uf, puta, tio. Que dur.
Vale, va, seguim perquè... Vale, d'acord. D'aquí no sortim. Doncs això, com que volíem... Fill de puta. Va. Com que volíem fer-li un homenatge a Eric Alàs, hem recollit doncs, les fantasies sexuals d'alguns dels nostres oients que ens han escrit per Instagram, i per tant jo el que us proposo és com que... Bueno, ara us les llegiré, només en tenim 4, perquè no són gaire participatius els nostres oients. També perquè hem anat curts de temps. També, sí, cert. Però la cosa és, el que us proposo és que fem un like o un retweet si ens mola la fantasia sexual, si la compartim, que fem un dislike si ens atrapa que flipes i no ho veiem, o que fem un matitzo del rotllo, em mola però matitzaria això o hi afegiria això o canviaria això. Algun tipus d'ordre? Perquè normalment quan fem aquestes coses volaria que hi hagués algun ordre. Aixequem la mà. Aixequem la mà, vale. De fet? No ens trepitgem si pot ser per això. Vull. D'acord, vaja. Com anem de temps? Hauríem d'anar per feina. Com anem? Vale. 5 minuts. 5 minuts tenim. Joder, és que m'heu tallat per tot arreu avui, no sé com ho gestionaré. Vale, el Pau Maniella diu que la seva... No és anònim, això. No, ell no volia que fos anònim. És Pau Minella. Amela. Minella. Vale, doncs el Pau diu que la seva fantasia, el seu desig sexual és poder presenciar un trio entre Miki Núñez, Martí Galán i Carlos Cuevas. Retweet. Els 3 pistolers. Em pensava que diria Pol Gasó, també. Vale, ningú fa retweet. Jo he fet retweet. Això és un retweet, sí, he fet un like total. Retweet vol dir que ho voldria, això? Sí. Sí, clar, evidentment. És que el Carlos Cuevas la té molt grossa, tio. No s'ha tret el tema. Sí, vaig veure el tràiler de Merlí i em va donar la cara amb el rabo. Helicòpter. El va ser en 3D. Jo matitzo i canvio Miki Núñez pel xavalet aquell que es va posar ja, es va sentar. El Joan Garrido. Aquell jo el dominaria més encara, perquè el Miki a mi em destrossa, tio. El Carlos Cuevas i el Miki a tu et farien mal, tio. I en canvi el Garrido tu li podries anar a fotre més. Mare de Déu. Va, això és el següent. Ho dius per mi, per mi, rotllo. Tu podries. Home, tu podries. Ens quedem... El següent és un oient anònim que diu veure el Pau vestit de Bejamaya traient-li tota la mel a la Júlia. Traient-li tota la mel a la Júlia. Sense especificar més. Home, no cal especificar, tio. Retweet. No, fab dels dos sentits, de fab i masturbo, fab. Sí, a favor. Pau i matitzo, canvio Júlia per Pol Parrilla. I així ja la mel... La mel de l'arbre, Winnie the Pooh i el l'ossó. El bon matís. El concepte mel està bé. Vale, després en tenim un tercer que també és anònim que diu la major fantasia sexual és follar. Això. Què ets tu, Roger? Algú que ja té amb poc, tinc prou. Follar és la meva major fantasia. És quedar-se amb el sexe... Els negrets de l'Àfrica del sexe. Una cosa, tio. Martí, sisplau. Això... Procedent. Targeta vermella. Super David Suárez. Dislike. M'ha pujat que flipes la puta birra aquesta, una cosa, tio. calmem. Què està passant? Vinga, va, anem per l'últim. Va, aturem-ho ja, que us estan donant massa temps de micro. Llavors, un tal Uri López /96 diu fer-ho al magatzem. Vol dir aquí a l'estudi. Aquí ja, sobre la taula, entre... El sofà mentre estem fent el programa. Això no ho has especificat. Seria molt bo. Matitzes, oi? Matitzes. Sí, matís. En el sofaret aquest tan maco que tenim aquí, mentre fem el morbo, programa... no? Quin morbo. Bueno, Uri, ja pots sortir, I què tal sobre la nevera aquesta Coca-Cola? Home, ja ho veig, li dono un toc vintage. S'hauria de preguntar si volien sortir al plano. Oldies. Bueno. A tot això t'agradaria fer alguna... O sigui, dirigir alguna escena de porno? Per què no? O sigui, com a objectiu a la vida. Crec que pot tenir el seu sentit. Com a objectiu a la vida. Bueno, com a projecte, sí, per què no? Què? Vols que et contracti? Et presentes al càsting? Va, polla grossa. Carlos Cuevas, ven aquí. Que te trinxo. No, jo crec que m'enfonso... Et pica amb la polla al cap i t'enfonsa a terra, tio. Et surt per la columna. He pensat una cosa, creu que està empalmada o està semi-empalmada? Morcillona. Jo igual. D'on traieu això? Mitjà. Han fotut un clip promocional de Merlí, el tio en pilot escorrent,
i hi ha cap a una piscina. Són diversos. Pengim-penjam. De fet, són diversos, corrent. No, pengim-penjam, fotent el molinillo. Molinillo. Però amb un raval, tio, que li arriba... Espamientos, energia eòlica. O sigui, teníem, els tios que som lletjos, teníem l'esperança que Carlos Cuevas fos un pitxín i el cabron... Raval Jamal li diuen ara els Jamal. Bueno, com ho hem d'aturar això? Bueno, sí. Martí Garan, posa la cançó. Sí. Va, abans d'enviar això a tomar per cul, Martí, què ens portes avui? A veure. Avui us porto una cançó de... Què és aquest soroll? Sí. Què? Quina por. Bueno, la poso abans de que exploti l'estudi. Perquè heu parlat de follar sobre la nevera i s'està posant catxu. És una cançó de Conan Moccasin, un cantant molt interessant, i el tema... Sí, de Moccasin, és un tio molt penjat. El tema es diu Last Night. Adéu. Va, vinga, adéu. Last night. You blew me away, but you took your time. Oh, patience is a lovely game. I found out that you love it when I lay. Told you what to do, and you listen to me when I say I blew you in a second till I cried. I told you what to